que sí que cantarem? Home, és que si no, malament, eh? Home! Que digui la veritat. El meu àvia dona la luna jove escalfa, les estrelles i el lluent i els paquets porten tuna. El meu arbre de Nadal està ben carregat dels petons i abraçades que tot l'any ens hem donat. Vinga, cap a l'altre cantó, que em sembla que per darrere quedarà. Cap a l'altre cantó, deixeu-ho vostre a terra i tots cap a l'altre cantó. Vinga, va. Sí que cal, així, sí, més que així, sí, eh? Ara, poc a poc. Anem també a buscar els folis. Vinga, va, no vingueu, eh? Molt bé. Amb l'Oriol li doneu-vos que porteu la mà. Tots li doneu l'Oriol i tres a la dreta i tres a l'esquerra. Un, dos, tres. I ara doneu tres cap a l'altre cantó. Cap a l'altre cantó. Vinga, també una mà petita, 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 que no ens caigui. Llavors això que donarem a l'Oriol. Cap aquí darrere i llavors anem a les escales, eh? Molt bé. Tots que donem la Raquel. I baixem aquí les escales. Tenim un mare, eh? Un, dos, tres. Com va? Molt bé, i així us donaran un paquet de fòlios. Molt bé. Molt bé, ja en tenim 8 més. Va bé. Una mica de coca per xucar. La mala cara, un bon dia. Per què? Ostres, pallino. Ah, que vol, ja ho he fet.